Hola a tothom! Família, com esteu? Hola. Un petó, petitona. Un petó, t'estimo. I un petó per la mama, també. Un petó. Vinga, va, entrem cap a casa. Saps què? Avui hem fet una casa. A casa has fet. Entrem a dins de casa i mos... Oh, entrar dins de casa. Deixaré la Hola, motxilla molt aquí. guapa. Jo també la deixaré. Molt bé, petita. Ens hauríem d'anar a banyar, eh? Jo me'n vaig a fer el sopar. D'acord. A veure, obrirem la nevera i traurem els ous. Papa, tinc pipi. Doncs fes-lo, home. Però després cap a la banyera. Perfecte. Escolta, per què no m'expliques alguna cosa mentrestant? Que la casa aquella era que l'hem dibuixat i l'hem pintat. Oh, que bé. Vinga, va. Aquí tens la tovallola perquè puguis eixugar-te. Molt bé. Espera, que t'eixugaré el cap. Ara hem de recollir la tovallola, per això. Molt bé, que t'ajudo a plegar-la. Perfecte. La. Ja han arribat. Anem a buscar a l'àvia i a l'Oriol. Hola! Com ha anat? Ha anat molt bé. Hola, com estàs, filleta meva? I l'Oriol? S'ha portat molt bé. Ja te'l porto dutxat i tot, eh? Ai, que bé! Oriolet! Ui, ja estava la mar de bé, però ara vaig a tancar el cotxe. Oriol! Hola. Hola a tothom, com esteu? Hola, gosset. Mira, tu. Hola, petit. Hola, guapa. Bueno, doncs adeu, que vagi bé, eh? Adéu. Adéu, àvia! Vinga, per què no ens en anem a sopar? Jo el portaré a dormir. Sí, vinga, jo vaig acabar D'acord, de jo preparar. vaig a portar el cotxet. Posa't aquí i ara t'explicaré un conte i ja veuràs com quedaràs ben adormit. Nyam, nyam, que bo. Mireu quins pals més interessants que he trobat per anar de càmping. Ostres, ara que dius això del càmping... Mireu, demà ens han convidat uns amics a anar de càmping. Iuhu!